Avui hem volgut venir aquí a la llibreria del Gat Pelut, que és una llibreria del barri de les Corts. De fet, més que una llibreria, també és un centre de cultura, perquè hi passen moltes coses. És una llibreria infantil i juvenil, sobretot, i fan moltes xerrades, clubs de lectura, i per tant us recomano que hi vingueu i que consulteu les seves activitats, però també hi trobareu fons per a lectors més adults. I en motiu de la Diada de Sant Jordi us volia recomanar dues lectures. Com que som aquí al Gat Pelut, primerament aquest llibre, que és una preciositat, que és pura poesia, amb aquestes il·lustracions tan boniques, de l'editorial Símbol Editors. És un llibre que parla de la figura de la mare, de la maternitat, i que val molt la pena, sobretot per les il·lustracions, i els textos també són molt en format versos i valen també la pena. I després, crec que és important també tenir-ho en compte, la Carme Junyent, en situació d'emergència lingüística, on tenim un debat de com afrontar els reptes perquè el català no es perdi i sigui realment una llengua vehicular i la nostra i de cohesió social. Ara més que mai hem de reivindicar la figura brillant, intel·ligent i sàvia de la Carme Junyent. És un recull d'articles seus dels últims 10 anys i crec que val la pena per donar-nos pinzellades i també conduir-nos per fer millor la tasca des de les institucions també, però com a catalanoparlants per protegir la nostra llengua. Molt bona Diada de Sant Jordi.